Sí, el grup global, corresponent a la Presidenta de la Congrés, i també sí que la Comissió de Parlament estarà la Convenció Constituent. La Convenció Constituent, com la gent més o menys ja deu saber, portem a partir abans de reinicia va ser País que volem, després de ser reinicia, i diguem que una cosa i l'altra portem com un any i mig o així treballant el que és la societat civil autoorganitzada. Llavors, tu estàs com a president que encapçala la Comissió de Constituent i la pregunta ja te la pots anar imaginant, preparant una mica. A dins d'aquests grups de la Comissió Constituent, Òmnium i Assemblea Nacional són els més forts, sabem, els que estan implantats a tot el territori i són els que tenen mitjans. Però, encara no, la separació de poders és imperfecta en els tres poders de l'Estat i també en la societat civil. I ja m'entens, com dia res. Llavors, la meva pregunta és quin pes real tindrà la societat civil autoorganitzada a través de la Convenció Constituent en el procés constituent. Realment tindrà capacitat d'autoorganitzar-se i anar fent que la ciutadania participe de forma lliure i espontània o hi haurà alguna mena de pressió i direcció dels partits polítics de totes les formes polítiques que es puguen imaginar? La contesta és no hi haurà aquesta pressió, segur. Segur. Almenys no veig cap possibilitat que així. Deixa'm dir-te una cosa, en Reinicia em vaig trobar abans d'ahir. Reinicia és del grup, segurament ho dic per la gent que no sàpiga, són una gent que veient-les a venir d'una manera molt avançada van començar a treballar per al procés constituent, per preparar tots els protocols, estructures, etc. que ho permetessin. Hi ha altra gent que ha treballat d'una altra manera, contribuint, hi ha el jutge Vidal, etc. Reinicia, diguem, que ja fa temps que està preparat. Però ara deixa'm dir-te una cosa. Ells han d'adaptar el temps polític del país. O sigui, jo crec que la iniciativa i l'aixopluc ha de ser de la sobirania que en aquest moment expressa el Parlament i a partir d'aquí ells tindran la possibilitat de desenvolupar tot el que estan desenvolupant, perdoneu. Jo crec que en menys d'un mes tot això quedarà clarificat. En menys d'un mes. Però deixa'm dir-te també que la seva feina serà cabdal, segurament. Perquè de tota la gent que ha treballat és dels que més han treballat la implicació social en el procés constituent. I els hi agraeixo. L'únic que passa és que s'ha d'entendre que s'han d'adaptar a tota una sèrie de confluències socials i polítiques importantíssimes i que no es poden deixar de banda. Ho dic prudentment perquè d'això estem enmig del temporal de negociacions, etc. Però Reinicia tindrà un paper importantíssim, segur. I ha de garantir, a més, la independència de tot el que sigui el procés constituent creatiu i social. O sigui, a mi em sembla, jo he assistit com a president d'aquesta comissió a totes les reunions de les últimes setmanes, no hi ha cap voluntat d'incidir en el resultat final. Cap. Almenys de la gent política en què he parlat. I sempre es compta que a partir d'un cert moment les entitats preparades, els que ja reinicia, han d'agafar molt de protagonisme i ajudar a organitzar. O sigui, una cosa és l'assemblea com a entitat cívica que té un gran poder d'arrelament en el país i l'altra són la gent que realment entén aquestes coses i que ha de fer les seves aportacions. I en aquest aspecte Reinicia és importantíssim. No sé si m'explico bé, però és que no puc explicar gaire més, però d'aquí 20 dies podrem explicar més. Si voleu torno. No, perdoneu, perquè són temes molt complicats.